Bon dia, soc Toni Rumbau i m'agradaria convidar-vos a un espectacle que faré al Teatre La Quàntica de Barcelona del 20 al 25 de febrer que es titula El titellaire, l'ombra i el doble. Ho faig amb l'Eudald Ferrer i el Pepo Serrat, dos titellaires de luxe que m'acompanyen en aquesta aventura, i és una conferència espectacle en la que parlo d'un origen mitològic dels titelles. Hi ha escenes d'ombres, escenes de titelles molt divertides i surten dobles meus que em porten a la contrària i discuteixen amb mi. En fi, ha sortit una cosa molt divertida. És per tots els públics, evidentment no per nens petits, però sí per nens a partir ja de 10 o 12 anys, que avui en dia són adults. I ho faig, com dic, al Teatre La Quàntica, aquest teatre de l'Arnau Vilardebó. És petit, per tant, l'aforament és petit, per tant us recomano que traieu les entrades aviat i el millor és treure'ls a través de Trapalo, perquè hi ha uns descomptes molt importants. Doncs bé, us espero a La Quàntica del 20 al 25 de febrer.